Hola, soc Pasqual Alapont i estic encantat de vindre una estoneta per contar-vos, per presentar-vos un nou fill meu, que és el llibre de En la línia dels 3 punts, que acaba de publicar en Andana, i bueno, em fa moltíssima il·lusió perquè és un llibre que, en fi, parla de coses que jo he volgut transmetre, contar d'una manera vívida, al mateix temps divertida, però també amb una història que jo crec que colpeix. I bueno, encantat de presentar-vos un llibre magníficament presentat, il·lustrat molt bé, us agradaran molt les il·lustracions, jo crec, i espero que el disfruteu. Bé, en la línia dels 3 punts a mi m'arriba per una necessitat de contar una història, no? Al final, un escritor va a això, a la recerca d'històries que contar, i sempre a mi en fi, em preocupa molt l'accident. Tots estem sotmesos d'alguna manera a algun atzar, no? Tu portes una vida normal i de sobte et passa alguna cosa que et fa, en fi, que et canvia, et regira la vida com un calcetí, no? I bueno, una de les coses que més em preocupen és en el món de la infantesa i de l'adolescència veure com els afecten les decisions dels grans, no? En aquest cas, la història de En la línia dels 3 punts parla d'una separació d'uns pares i com això afecta sobretot als seus fills, no? El personatge de la Virgínia, que és una xicota de 13 anys, adolescent, que està en el moment dels grans interrogants de la vida, no? I de les pulsions emocionals més fortes, i el seu germanet, el Víctor, que té 7 anys i que d'alguna manera encara no sap què li està passant, no? Jo intento, quan parlo de coses que ens trobem en la vida quotidiana, no parlo de dracs ni de princeses, parlo de coses molt reals, i tracte que els personatges visquen aquestes emocions tal com ens afecten en la vida real. Intento també que en la vida tots tenim daltabaixos, però també moltes alegries, no? I que això estigui també contingut en el llibre, perquè en la línia dels 3 punts hi ha una història trista, però també n'hi ha un component de comèdia, d'alegria, de lluita per la vida, de buscar les il·lusions, d'enamoraments, de desencontres, d'amistats, en fi, el que és la vida, no? Això és el que em va animar a escriure la història de En la línia dels 3 punts. Virgínia, no sé, és un personatge, tenint en compte que d'alguna manera està construïda, la història de En la línia dels 3 punts està construïda a partir dels seus ulls. Hi ha altres personatges que en certa manera comparteixen el protagonisme i vegem alguna vegada la càmera o els ulls del narrador es posen en els personatges dels pares o dels oncles o dels professors, de la gent que està al voltant de Virgínia, del seu germanet, sobretot el Víctor, que també és una peça important en l'obra, però bàsicament els ulls de la narració van amb Virgínia, no? És a través d'ella que vegem la realitat canviant, no? De com li està, de les coses que li passen quan l'afecten. Jo crec que a mi sempre m'ha interessat el món de l'adolescència, no? En fi, és quan alguna persona, quan comencem a descobrir moltes de les coses que ens preocupen, el nostre cos canvia, no ens trobem a vegades còmodes perquè tot creix, però nosaltres no només creixem físicament, sinó també les nostres emocions es desperten cap a altres gaudis, no? O cap a altres incògnites. I això és un poc el món de Virgínia, no? El descobriment de la vida.
Jo crec que ella és una persona normal, vull dir que ella va a classe, té un equip de bàsquet, li agradaria, somnia en algun moment convertir-se en una de les integrants ara que el València bàsquet femení realment és un equip molt punter a Europa, és el seu somni, no? El que tota xicota podria aspirar. I està en totes aquestes il·lusions. I al mateix temps li passen coses que la trasbalsen, no? El seu món de cada dia, el món familiar, el món fins i tot dels enamoraments, no? D'algú que està per tu, de tu que estàs per algú i no et fa cas, totes aquestes coses es desperten, no? Aquesta és la Virgínia, el personatge que a mi, ja dic, sempre m'ha interessat molt del món de l'adolescència perquè crec que és on passen moltes coses, no? Ara mateix estic treballant sobre el Romeu i Julieta, fent una adaptació també que en fi, espero que veig la llum pròximament, i fixeu-vos que el personatge de Julieta té més o menys l'edat de Virgínia, no? I fixeu-vos la gran història d'amor, d'odi, d'amistat, de traïcions que hi ha darrere del Romeu i Julieta, no? Un poc això és el que he volgut transmetre també amb aquest personatge, la vitalitat d'una persona que descobreix el món. Bé, en la línia dels 3 punts, jo soc un autor ja amb una certa... En fi, ja he complit una sèrie d'anys i, per tant, amb una trajectòria, no? Ja he escrit una quarantena de llibres, per dir un número redó, i, per tant, la línia dels 3 punts és un altre llibre més, però no és un llibre qualsevol més. Jo crec que és una història que a mi m'ha resultat plaent de contar, i quan dic plaent dic en el sentit com a escriptor de descobrir els ressorts de la pròpia escriptura, no? D'arribar a buscar a través de les paraules, de les frases, moments d'emocions que fan el camí entre la comèdia i, jo no diria la tragèdia, però sí el que és la vida, el que ens ofereix la vida, no? El que té d'atzarós el viure, no? I en aquest sentit estic molt satisfet. Crec que els lectors poden trobar, si han llegit L'Infern de Marta o llibres així un poc més esbojarrats com El racó de Penèlope, jo crec que poden trobar d'alguna manera el meu estil, no? I al final el que he deixat també és que la pròpia història em portara a... Hi ha un moment que, és a dir, tu penses una història, jo sóc dels que la pense molt, l'organitzes el millor que pots amb una trama, però també hi ha un moment que els personatges prenen vida pròpia, no? Hi ha un moment màgic en què ells volen contar la seva història. I és el que jo he intentat de fer en la línia dels 3 punts. Quan jo vaig començar a treballar sobre el tema, a documentar-me sobre les conseqüències que podria tindre un divorci en uns xiquets com Virgínia i el seu germanet menut, pensava que ho sabia tot, no? Sempre tenim uns apriorismes, i a la mesura que he anat bussejant en la documentació i sobretot en els personatges, m'he adonat del calat que podria tindre, no? I jo espero que aquesta història també pugui servir a la gent que la pugui llegir per poder-los ajudar a través que resulta una lectura plaent, però que també d'alguna manera es convertisca en una mena de vacuna, no? Que la ficció pugui ajudar els lectors i lectores que estiguen travessant moments com els que travessen els meus personatges a curar-se, no? D'alguna manera.